Ei, bon vespre. Soc Dani Chicano, periodista cultural i director de la revista Proscenium, i us presentem el nostre projecte, la col·lecció Proscenium d'Audioteatre Digital. T'agrada el teatre? T'imagines reviure l'emoció que vas sentir en veure Terra Baixa i escoltant Lluís Omar cridar allò de «He mort el llop!»? Doncs hem construït una aplicació informàtica que ho permet, una llibreria digital que inclou una selecció de les millors obres de la dramatúrgia catalana clàssica i contemporània. Cada arxiu inclou el text, però també l'àudio sincronitzat amb la lectura dramatitzada feta pels millors actors i actrius del país. I a més, és una eina pedagògica. Pots gravar la teva pròpia lectura, escoltar-la i aleshores corregir els teus defectes de respiració i de dicció. És una eina molt útil per als estudiants. Amb el Premi Carulla aconseguirem obrir una nova via a escala global de promoció i difusió de la dramatúrgia catalana. Què en penses de Proscenium? El projecte de Proscenium el que té per damunt de tot és solidesa. És una cosa sòlida. És un projecte que parla de patrimoni, parla de textos, parla de la paraula dita, coses molt arrelades a terra. I ens ho porta una gent sòlida, que fa una revista, que té una trajectòria. El jurat, quan en parlàvem, dèiem, mig en broma, mig seriosament, però a favor, que era un projecte noucentista, d'aquells de posar els fonaments del país, un projecte tipus mancomunitat, però mancomunitat d'ara. I per tant, tot això que és molt sòlid es posa a volar. I per tant, s'hi aplica tecnologia, i per tant viatja pel món, i per tant es vincula amb educació. I per tant, acaba dibuixant el triangle màgic. Patrimoni, innovació i educació. És fort. Moltes gràcies, Vicenç. Gràcies.